Falta poc més de dos dies perquè comenci la campanya electoral per a les pròximes eleccions del 10 de novembre. El partit Junts per Catalunya ha presentat els seus candidats en Ferran Bell com a cap de llista pel Congrés. Els socialistes també han presentat els candidats Castor Gonell i Dolors Bell de cara a les eleccions generals. I Esquerra Republicana de Catalunya escalfa motors presentant les seues propostes sobre l'impost nuclear i la diversificació econòmica de les zones nuclears. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dimecres 30 d'octubre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El municipi de Palanques reclama la fibra òptica, un servei del qual ja disposen la majoria dels municipis de la comarca dels Porcs, mentre que Palanques encara no ha rebut cap resposta sobre la instal·lació d'aquest servei. No. L'alcalde de Tortosa, Meritxell Roger, ha presentat el pla d'actuació municipal amb 480 actuacions que durarà a terme Junts per Tortosa en aquests propers quatre anys el projecte d'estudis previs i investigació de la metodologia d'intervenció de la portalada dels apòstols de l'Església de Morella, realitzat per l'Institut Valencià de Conservació, Restauració i Investigació, rebia a, Ir a París el guardó de menció especial del jurat d'Europa Nostra. No, no. Lluís Mamàs i Sandra Vidella van ser els guanyadors de la Running Series Terres 2019, una prova que posava el punt final al circuit de curses urbà de les Terres de l'Ebre a l'Horta del Delta. Junts per Catalunya presenta els membres de la llista a les eleccions generals amb Ferran Bell com a cap de llista pel Congrés, ja que Josep Rull està empresonat, un fet que s'ha lamentat des del partit els membres de la llista asseguren que totes les persones que els votin no ho faran a canvi de res, destacant així que treballaran per la població. Ferran Bell se torna a presentar al Congrés aquest cop, però encapçalant la llista, ja que Josep Ruiz està empresonat i inhabilitat. Dalt ha destacat que els temes que se tornaran a posar sobre la taula són la regressió del delta, la descontaminació del pantà de flix i la millora de les infraestructures viàries i ferroviàries mediambientals. Aseguren que els vots de Junts per Catalunya a les Terres de l'Ebre mai seran lliurats a canvi de res. En cap àmbit en cap dels àmbits sectorials i tampoc en cap dels àmbits globals o d'abast nacional. Nosaltres farem la política de ser ferms amb els nostres plantejaments. Mai hi haurà un candidat a la presidència del govern espanyol que puja a la tribuna del Congrés dels Diputats i ens digui, eh, senyores de Junts per Catalunya, gràcies per su voto a canvi de nada. Són persones que integrem, entreguem, la candidatura que trepitgem territori, que venim del món local, sabem eh, el que és treballar i conviure eh, en els ajuntaments amb els nostres veïns i veïnes. Les llistes de Junts per Catalunya són les mateixes que en els passats comicis electorals, ara fa sis mesos. Pel que fa als candidats ebrencs, a més de Ferran Bel, que encapçala la llista al Congrés, hi ha els moranovencs Ferran Blade i Manel Sunyer i l'Arnerol Joaquim Miralles, que són els candidats suplents al Congrés. Els ampostins Josep Sancho i Teresa Moya se mantenen a la suplència del Senat. No obstant això, l'únic canvi a la candidatura s'efectua al Congrés dels Diputats, vist que Eva jo s'incorpora com a suplent en número 3. El cap de llista del Congrés ha assegurat que la campanya electoral se marca en una normalitat de país fruit de la sentència del procés. A més, a més, ha volgut criticar que aquestes eleccions no s'haurien de fer. Unes eleccions que eh, tornem a celebrar per la incapacitat, essencialment, del senyor, del senyor Pedro Sánchez i del PSOE i eh, també de forma subsidiària, encara que no sense responsabilitat, per part del senyor eh, Pablo Iglesias i Unidas Podemos. Per tant, Eh, són unes eleccions que entenem que a la ciutadania eh, no, li, no li encaixen i també hem de claríssimament qui és el responsable d'aquesta repetició eh, electoral. Bel ha afegit que no faran la campanya com voldrien, tot dient que haurien d'estar centrats en la sentència per demanar l'amnistia dels presos. No obstant això, ha assegurat que treballaran pel poble i per donar-li veu a Josep Rui. Els socialistes també han presentat els candidats Castor Gonell i Dolors Bel, amb l'absència de Carlos Trinxan, de cara a les eleccions generals del 10 de novembre. Val a dir que, segons l'estimació del CIS, el PSC guanyaria les eleccions a la circumscripció de Tarragona i milloraria resultats respecte al 28 d'abril. D'aquesta manera, segons el CIS, és probable que Dolors Bel entrés com a diputada al Congrés els socialistes han presentat la seva candidatura ebrenca per a les eleccions del 10 de novembre. Joan Castó repetirà com a número 2 a la llista del Senat per la demarcació a Tarragona, com ja ho va fer el passat mes d'abril. Dolors Bel, per la seva part, es presenta al Congrés dels Diputats amb Carlos Trinxan com a números 3 i 6, respectivament. Els socialistes es postulen com els representants de la gent corrent i veuen dos possibles opcions per governar el país de la mà de Pedro Sánchez. Des del PSC presenten els problemes als quals s'enfronta el país i tot amb la continuïtat de l'aposta per mantenir l'estat del benestar. El que fa al conflicte català, els socialistes aposten pel diàleg i l'entesa. Seuremos a parlar d'allò que és possible, no d'allò que no és possible, sense eh, determinats apriorismes que ens vol plantejar en este cas eh, el món independentista i sense la crispació Eh, a la que ens té acostumbrats, malauradament, la dreta en els darrers temps. Per la seva part, el candidat al Senat, Joan Castó Gonell, recorda alguns dels progressos dels socialistes des de la moció de censura que va fer president a Sánchez, tirant endavant millores socials, la recent exhumació de Franco o la no renovació de les concessions de les autopistes. Aquí, a Terres de l'Ebre, ho notarem molt en aquest tram d'autopista, que a partir de l'1 de gener eh, ja no renovarà aquesta concessió i serà eh, gratuïta després del 2021 crec que és, eh, vens una altra una altra concessió i la idea és ja no renovar totes aquestes con concessions que tant eh, la gent d'aquí ens marquen eh, en imposicions de, de pagaments de peatges que s'aniran alliberant. Les últimes dades del CIS indiquen que el PSC quedaria com a primera força a la demarcació de Tarragona d'acord amb el macrobaròmetre realitzat abans que es conegués la sentència del procés. En les eleccions del passat mes d'abril, el PSC va obtenir un únic diputat i el 10N, segons el 6, passaria a tenir-ne entre dos i tres. Esquerra Republicana escalfa motors per a les eleccions del 10 de novembre. El candidat Miquel Aubà i la candidata Norma Pujol han presentat les seues propostes sobre l'impost nuclear i la diversificació econòmica a les zones nuclears com a Escó, després del tancament de les centrals. Els candidats republicans de les Terres de l'Ebre a les eleccions del 10 de novembre comencen a posar les seues cartes sobre la taula. El candidat al Senat per la demarcació de Tarragona, Miquel Aubà, i la candidata al Congrés de Diputats, Norma Pujol, han criticat l'impediment per part dels populars i els socialistes per tal que es posi en marxa l'impost nuclear a Catalunya. El Partit Popular, quan estava a govern, ho va portar al Tribunal Constitucional i la sorpresa va ser nostra quan el govern del PSOE va fer exactament el mateix que el PP. Com bé sabeu, un impost nuclear que havia dissenyat la Generalitat de Catalunya per tal de tindre uh, uns, uns diners uh, al territori, a les zones nuclears, que estàvem parlant de 12 milions d'euros a cada zona nuclear. Des d'Esquerra Republicana també recorden que el PSC no s'ha posicionat, tot i que van criticar la Generalitat perquè l'impost català només representava un 20% de la recaptació, uns 12 milions d'euros a l'any. Republicanes i republicans reclamen la necessitat de crear ja alternatives laborals i econòmiques per a la diversificació del territori, que podria agreujar la problemàtica del despoblament. Curiosament, per campanya, la ministra socialista eh, el compromís de, del govern espanyol en la reindustrialització de de Garonya, que està en fase de desmantelament. Ho faig i ja, no? No, no quan hagin tancat els nuclears, que probablement ja, ja no sé si seria temps, no? i per tant, que des de, des de ja puguem ficar en marxa aquest pla. I perquè ja que no ens deixen des de la Generalitat l'impost nuclear que hi la norma, doncs que almenys ho faiguen ells. Esquerra també fa memòria de la llarga trajectòria de la reivindicació que des de fa anys Pere Muñoz, senador Flixenc del 2008 al 2011, reclama. Per ara, tenen preparada una moció que s'enviarà als ajuntaments i als Consells Comarcals. Palanques, municipi de 34 habitants, reclama la fibra òptica, mentre els pobles del voltant ja compten en aquesta instal·lació, aquesta localitat no ha rebut cap resposta sobre aquest servei. Des de l'Ajuntament, de moment, estan lluitant per saber per què s'han quedat fora i aconseguir-la per tal de seguir subsistint i donant oportunitats als veïns del municipi. Molts municipis de la comarca dels ports ja tenen el servei de fibra òptica instal·lada. No obstant, hi ha d'altres que no tenen cap informació al respecte, com és el cas de Palanques. De moment, l'Ajuntament ha demanat explicacions a les administracions, però fins ara no han tingut cap resposta administracions, a veure per part de les administracions si estan fent alguna cosa d'ajuda en aquesta línia perquè són les companyies de telefònica que eh, fiquen la fibra òptica i un altre lloc que estem dirigint és la mateixa, en aquest cas, a telefònica a Movistar, que és la que està ficant la fibra òptica per aquesta comarca. En el seu dia ens vam adreçar en una, una carta al director del Mediterrani de Telefònica demanant-li això, que ens digués que m'ho explicaré el perquè a Balanque s'havia quedat fora de moment, o que per almenys m'expliqués com, quan i si quan no ho tenien previst i si tenien previst portar la fibra bòtica a Palanques. Però bueno, de moment no hem rebut contestació de cap tipus. Un greu problema per als veïns del municipi, però sobretot per a una petita empresa interessada en instal·lar una oficina a Palanques, ja que el fet de no comptar amb una bona connexió dificulta aquest fet. Un problema que suma també a les dificultats de cobertura per als telèfons mòbils que té el municipi. No pot ser és que estiguem quasi arribant al 2020 i estiguem així, perquè ja són molts anys, molts anys, molts anys que va, que va, ja està, que ficarem al món rural, que comunicació al 100% i tot, però, però no plegue, no plegue. I en el cas de Palanqueja no solo parlem de la fibra òptica i de i d'internet, sinó que també el que és telefonia mòbil i cobertura també estem pues, ma mal, mal. Des de l'Ajuntament reclama aquest servei fonamental per ajudar i recolzar a la gent jove que està vivint al municipi i així frenar el despoblament. L'Ajuntament de Vinaròs aprova una bonificació del 75% per als vehicles híbrids o elèctrics. L'objectiu de la mesura és fomentar la compra de cotxes més respectuosos amb el medi ambient, que ajuden a crear una mobilitat urbana més sostenible i amable amb els vianants. El govern municipal va aprovar el passat dijous, durant el ple ordinari corresponent al mes d'octubre, aplicar bonificacions del 75% de la quota de l'impost per als vehicles classificats com zero emissions i eco per part de la Direcció General de Trànsit. Aquest descompte es faria efectiu durant un màxim de cinc períodes impositius a partir de la matriculació del vehicle. Des de l'Ajuntament destaquen que la bonificació del 75% és la màxima que permet la llei i l'objectiu és fomentar la compra de vehicles amb menys emissions. Pel que fa al procés per demanar la rebaixa de la taxa, gràcies a la base de dades feta per la Direcció General general de trànsit, la tramitació resultarà molt més senzilla per a les persones interessades. Des de l'Ajuntament de Vinaròs asseguren que treballar per una mobilitat més sostenible al municipi és una de les prioritats del govern municipal, en aquest cas amb el foment de l'ús de vehicles elèctrics i híbrids per reduir les emissions de CO2 per fer una ciutat més neta i respectuosa amb el medi ambient. El govern de l'Ajuntament de Tortosa ha concretat en 480 actuacions l'acció de govern que durarà a terme en el mandat municipal 2019-2023. L'alcaldessa Meritxell Roger ha presentat aquest dimecres el pla d'actuació municipal, el que ve a ser el full de ruta que estableix l'acció de govern que vol durar a terme Junts per Tortosa en aquests propers quatre anys. El govern de l'Ajuntament de Tortosa presenta un nou pla d'actuació municipal que dura a terme parlant i negociant amb l'oposició. Entre les principals actuacions previstes hi ha l'ampliació del teatre auditori Felip Pedrell, tot i que el finançament d'aquest projecte va ser rebutjat recentment per l'oposició. També la construcció d'un nou pavelló d'esports al barri del Rastre, així com l'adquisició dels terrenys desafectats de l'estació de Renfe per connectar el centre de la ciutat amb el barri del Temple. L'alcaldessa de destacat el projecte del pavelló d'esports del rastre com a una de les inversions més importants del mandat. El que necessites és portar-hi vida i la nostra aposta de portar-hi vida és, és portar-hi esport. Si tu portes esport, portes famílies, portes gent que et vagi a, a viure allà. Per tant, això és una actuació importantíssima per a la ciutat perquè a més a més eh, diguéssim que dones resposta a dues coses, al centre històric i a la demanda que tenim de les entitats esportives de capacitat, perquè per sort tenim una ciutat molt viva en l'àmbit de l'esport. Val a dir que, tot i que l'actual govern de Junts per Tortosa governa en minoria, a Roger no li suposa un gran entrebanc, més aviat un repte. Parlant, negociant, treballant i, per tant, com excepte el, el Teatre Auditori Felip Pedrell, que, que és l'única votació que no ha superat el ple, totes les altres han anat superant el ple, i per tant és continuar treballant-ho tot. D'aquesta manera, l'alcaldessa ha remarcat que es tracta d'un document realista i alhora demostra una manera de treballar en transparència. Entre altres projectes, el PAM també inclou la construcció d'un nou embarcador fluvial a la zona de la Txiquina, la nova plaça i mirador de la catedral i l'ampliació del complex esportiu Win. La creació de productes diferenciats és clau per al desenvolupament de la marca Qualitat Territorial Matarranya. És per això que des de l'entitat comarcal van oferir un curs de formació sobre disseny de productes dirigit a les empreses que formen part d'aquest segell. Tot això amb l'objectiu de crear valor i contribuir amb l'experiència que viuran els que visiten el Matarranya. El turista actual no solament busca un allotjament còmode i un lloc bonic per passar uns dies, cerca sensacions i emocions. Partint d'aquesta idea, en el taller els empresaris van analitzar els seus negocis per descobrir possibles nous enfocaments, orientats a oferir experiències úniques que atraiguin els visitants. Eh, más allá de simplemente el entretenimiento, lo que buscamos es también conectar de una forma emocional con con las persones que nos visiten para que bueno pues para generar valor entre todos ¿no? con que les hagan creen esa, esa cohesión emocional en las que más allá de vivir una experiencia pues participen de, de una vivencia de, de un destino un turismo sostenible equilibrado que bueno pues se eh, contribuya a nuestra comarca en el curs també es va destacar la importància de treballar conjuntament per establir sinergies entre les diferents empreses i també amb Lenz Comarcal. Desde las experiencias que cada uno de los empresarios trae, conformar una, bueno, una comarca, una identidad única de destino en las que trabajemos todos los actores de una forma conjunta. Y lo que veo es que las empresas que han venido tienen muchas ganas, tienen muy buena predisposición y desde luego quieren construir destino, quieren dar a conocer Matarraña y todos los beneficios y, la, y toda la cultura y todo el patrimonio que tiene Matarraña. Al curs van participar un variat grup d'empreses, com allotjaments, cellers o oficines de turisme, totes elles adherides a la marca de qualitat territorial. L'Institut Valencià de Conservació, Restauració i Investigació ha rebut la menció especial del jurat d'Europa Nostra pel projecte d'estudis previs i investigació de la metodologia d'intervenció de la portalada dels apòstols de l'Església Arciprestal de Santa Maria la Major de Morella per un excel·lent exemple de la investigació prèvia de la conservació de la pedra poligromada. El lliurament dels guardons tenia lloc aquest dimarts a París. L'Institut Valencià de Conservació, Restauració i Investigació ha rebut la menció especial del jurat d'Europa Nostra pel projecte d'estudis previs i investigació de la metodologia d'intervenció de la portalada dels apòstols de l'Església Arciprestal Santa Maria la Major de Morella. D'aquesta manera es premia aquest organisme per l'excel·lent exemple de la investigació prèvia de la conservació de la pedra poligromada. L'alcalde Morella, Ramser Ripollès, la directora general de Cultura i Patrimoni, Carmen Amoraga, i la subdirectora de l'IVACR, Gemma Contreras, va recollir aquest guardó en la Cimera Europea de Patrimoni Cultural, que se celebrava ahir a París de mans del president executiu d'Europa Nostra i el president del jurat dels Premis de Patrimoni Europeu Europa Nostra. En aquesta edició, el reconegut premi ha sigut per a les tasques realitzades a l'església de Santa Maria la Major de Morella, la qual es va construir l'any 1330 i posseix una de les poques façanes policromades que queden a Europa, la Porta dels Apòstols. A causa de la seva exposició prolongada a elements naturals i les característiques d'aquest lloc, fou necessari un estudi preliminar cautelós i integral per al procés de restauració, així, el jurat ha escollit aquest projecte de gran envergadura com un excel·lent exemple d'investigació de material preparatori en vista a la conservació de pedra policromada. El projecte es va dividir en quatre fases: la primera, l'estudi dels materials presents a la façana, la tècnica d'execució i estat de conservació; després, el desenvolupament d'un protocol d'intervenció. A més de l'optimització del protocol d'intervenció mitjançant els ajustos finals in situ i digitalització 3D i difusió dels estudis previs i del procés d'intervenció. La restauració de la façana dels Apòstols és un projecte de la Generalitat Valenciana en col·laboració amb l'Ajuntament de Morella i l'Arquebisbat de Tortosa, a més de la participació d'un gran nombre d'institucions de reconegut prestigi en cadascuna de les seves àrees d'actuació que li han tornat l'esplendor a aquesta portalada d'aquest emblemàtic monument de la ciutat de Morella. Diverses empreses rebran aquest dijous els guardons a Empresa amb Història, a Empresa Emprenedora, a Disseny i Innovació i a Compromís i Dedicació en els Premis del Sport Ràdio, al Comerç dels Ports. Una cita que enguanya arriba a la 17a edició i que dona inici a la campanya Compra el teu poble. Ua, clar, s'ha fet pública la llista de guardonats de la 17a Festa del Comerç dels Ports Ràdio. En aquesta edició es reconeix en l'apartat d'empresa amb història a Carnisseria Segura. Fiordo Polar ha estat seleccionada per al guardó d'empresa emprenedora. L'empresa Restaurant de Luan s'emporta el Premi Disseny i Innovació i Manolita Sabater el Premi Compromís i Dedicació. Les sales gòtiques de l'Ajuntament de Morella seran el marc aquest dijous a les 8 de la vesprada del lliurament d'estos premis. Els representants de les entitats que promouen aquesta cita, l'Associació d'Empresaris de Setmico, l'Ajuntament i Comunicacions dels Ports, han ressaltat la indiscutible importància del comerç en l'economia de la ciutat i el seu servei com a generador de vitalitat del poble. També destaquen l'esforç que ha fet en conjunt el comerç local per tal d'oferir al client qualitat i personalitat i, a més, adequar el continent al contingut. La imatge del comerç, l'atenció al detall el conjunt de l'espai comercial del nostre poble és reconegut i admirat per moltes altres zones, inclús més grans. Punt final al Running Series Terres 2019. El circuit de curses urbà de les Terres de l'Ebre va finalitzar amb la cursa L'Horta del Delta, a l'Aldea, prova convidada d'enguany. Lluís Mamàs i Sandra Vidella van ser els guanyadors del 10 km i Aitor Tomàs i Susana Castells en la distància curta de 5 km. Lluís Mamàs i Sandra Vidella es van proclamar vencedors de l'Horta del Delta, a la cursa convidada de la running series Terres de l'Ebre i que tanca el circuit de curses per asfalt de 2019. Pol Torrent i Musa Sogue van acompanyar més al podi, mentre en femení la segona i tercera plaça va ser per Joana Gil i Sandra Pellicer. En la distància de 5 quilòmetres van guanyar Aitor Tomàs i Susana Castells i van participar 200 corredors entre les dues modalitats de cursa i marxa que van creuar camins rurals i arrosses del Delta o espais emblemàtics com la Torre de l'Ermita. Estem contents de que, de que l'aldea sigui l'escenari de, de l'última prova del circuit. Tots aquells que estan disputant els llocs al final de la temporada, pues avui tenen l'oportunitat no, de, de consolidar-se o no com a guanyadors. Eh, la veritat és que per ser una segona edició, i tot i que a vegades sabem que costa molt congregar la gent, que a la segona edició ja tinguéssim gairebé 200 participants, pues la veritat és que nosaltres, eh, des de l'organització, creiem que ja és un èxit. Esperem introduir millores també, fer coses noves edició tras edició i que al final acabi sent la nostra població una de les referents dins del circuit. Els guanyadors absoluts del circuit Running Series són Sandra Vidiella i Ali Fati. L'entrega de premis als guanyadors absoluts, als equips i altres guardons i reconeixements serà el proper 22 de novembre a Deltebre. I la Unió Atlètica Montsià ha presentat la nova temporada amb una exhibició de salts amb perxa i vermut electrònic i amb el compromís de l'alcalde d'Amposta d'impulsar la pista coberta. La Unió Atlètica Montsià afrontarà la temporada 2020 com un any de continuïtat. Després de vuit anys de creixement, tant en nombre d'atletes com modalitat, es vol consolidar l'any nivell esportiu al qual han arribat. Enfortir l'entitat permetrà assegurar el creixement en els propers anys i també anirà lligat a la millora en tot les instal·lacions i el material. Poder acollir competicions estatals suposaria un salt endavant. L'acte de presentació dels més de 200 atletes va tindre lloc a la pista d'atletisme d'Amposta, espai que va acollir una jornada festiva amb l'exhibició de salts en perxa, així com un vermut electrònic. Continuïtat per què? Perquè hem arribat a un nivell que podem dir que és molt alt, per a lo que és la infraestructura i el nivell de la nostra entitat hem aconseguit un nivell molt alt. I ara pues, el que volem és sobretot consolidar aquest nivell, que la gent estigui contenta, no només parlant en temes competitius, sinó també en els temes socials, perquè és un, és un tema que ens interessa molt, no? potenciar els temes socials. El manteniment i la millora de les instal·lacions esportives és una de les prioritats del govern d'Amposta, d'una banda per incentivar la pràctica d'esport i el creixement d'entitats i de l'altra per potenciar el turisme esportiu. En aquest sentit, l'alcalde Adam Tomàs es va comprometre a crear una pista coberta d'atletisme. La remera Aina Cid sí, va tornar a ser guardonada amb el Premi Esports 2019 d'Amposta, l'avala una gran temporada amb medalles d'or i al campionat d'Europa i Espanya i la classificació per als Jocs Olímpics de 2020. La gala de l'esport en postí també va premiar l'atleta galerenc Llorenç Sales com a millor esportista masculí. El Premi Esport 2019 d'Amposta va recaure per segon any consecutiu en la remera ampostina a Inacit la medalla d'or als campionats d'Espanya i Europa, la quinta posició al del món o la classificació per als Jocs Olímpics de Tòquio 2020 van ser determinants per rebre el guardó. Sí, també es van dur el Premi a millor esportista femenina absoluta i en masculí va ser per a l'atleta galerenc Llorenç Sales, atleta de la Unió Atlètica Montsià club que es va endur el reconeixement a millor entitat esportiva. Els premis es van entregar durant la gala de l'Esport en Postí i és també una cita especial per reconèixer la tasca de formació que fan entitats i clubs. És evident que premiem també els resultats, els èxits esportius, però també hi ha una sèrie de premis, eh, valors, d'entitats, de gestions esportives, del treball de les juntes directives, que per tant acaben fent un treball eh, paral·lel per a aquestes esportives puguem fer el seu esport i per tant avuitar més dia per a fer el seu reconeixement. Des de l'Ajuntament destaquen també l'aposta des de fa anys per l'esport, les inversions en instal·lacions que van en paral·lel al creixement dels clubs locals per convertir en posta en un referent com a ciutat esportiva. Avui analitzant eh, les instal·lacions esportives que tenim i les diferents inversions que s'han anat fent històricament, eh, no esta legislatura ni l'anterior, sinó històricament a la nostra ciutat, eh, han pogut valorar de que jo crec que no hi ha cap legislatura en la qual no hi ha hagut una infraestructura esportiva important construir-se a la ciutat. I això sempre ha anat acompanyat del creixement, de l'impacte també de les entitats esportives en les diferents pràctiques de l'esport. La 34a edició de la Gala va comptar amb més d'un centenar de candidatures i Severin Alfaro, del Taekwondo Alfaro, va ser guardonat com a millor entrenador. També es van otorgar premis als millors esportistes escolars. I fins així l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 30 d'octubre. Que tinguin una molt bona nit.